Bona tarda, gent de la plaça. Estic gravant un vídeo tutorial perquè aprengueu a crear videoconferències per comunicar-vos amb la gent que estimeu per videoconferència. Llavors, heu d'anar al Google Chrome, aquí poseu Meet. A la primera que us surti Jitsi Meet, l'obriu, aquí on surten aquestes lletres automàtiques i doneu un nom en el grup que voleu crear. Jo tinc un que diu gent de la plaça, clico al Go i ja entro a la videoconferència. Hem de donar permisos si els demana d'accés a la càmera i al micròfon, i el que és important és que aquí a la I hi ha un enllaç que és el que heu de copiar i passar per WhatsApp o per correu electrònic a tots els contactes que voleu que s'afegeixin en aquesta videoconferència. Us heu de citar per una hora i vosaltres heu de ser, que sou els que heu creat el grup, heu de ser primers en connectar-vos i la gent només clicant en l'enllaç es va afegint a la videoconferència. Molt bé, gràcies. Adéu.